Soc Joaquim Brutau i us parlaré de l'Aquil·les. L'Aquil·les, fill de la Tetis i el Peleu, va ser el principal heroi de la guerra de Troia, segons ens ho explica l'Homero. També us parlaré dels seus pares, lògicament, de la Tetis i el Peleu. Us parlaré del Quiró, que és el que el va educar i el que el va ensenyar totes les coses des de petit, va ser el seu mestre. Us parlaré d'Esciros i del rei Nicomedes, que és on va estar també de petit. Us parlaré, a més, dintre de la guerra de Troia, els duels que va tenir, la seva família, o sigui, era cosí de l'Àiax, o sigui, nebot del Telamó, i també al final us parlaré de la Criseida i de la Breneida, que són les dues esclaves per les que es van barallar amb l'Agamenon. De petit, a l'Aquil·les hi ha una llegenda que diu que la seva mare Tetis el va agafar i el va banyar, el va introduir en el riu Estígia, i que així es va quedar invulnerable tota la part que li va tocar l'aigua, menys el taló, que és per on ella l'agafava i no li va tocar. Això és una llegenda que hi ha. Després hi ha una altra versió d'aquesta llegenda que diu que el va banyar amb la sang d'un drac, però exactament igual, o sigui, li va agafar el taló i el taló era el que no es va banyar. Aquestes llegendes, després, amb tota la vida de l'Aquil·les, tot el que ens explica l'Homero, no surten mai més, o sigui, és una cosa que va sortir, però ja mai més torna a sortir ni es fa referència a això. És més, alguna vegada que l'Aquil·les el van ferir, va sangrar com els altres, vull dir que sí era vulnerable a altres parts del cos que no fossin el taló. L'Aquil·les el van portar a que passés la seva infància i la instrucció i li ensenyessin les primeres coses al Quiró. El Quiró és mestre de la quantitat de gent, i entre ells l'Hèracles també, i és important saber que el Quiró i el Peleu, que és el pare de l'Aquil·les, eren íntims amics. Eren íntims amics des que el rei Acasto va agafar en el Peleu i el va lligar de mans i peus, li va prendre una espasa que li havia regalat l'Hèfest i el va deixar al mig del camp on estaven els centaures. Clar, el Peleu lligat de mans i peus no podia fer res, venien els centaures i el Quiró va ser el que va arribar primer, el va deslligar, li va recuperar l'espasa de l'Hèfest i el va salvar. Des de llavors, l'amistat entre ells va ser molt gran, eren íntims. Tant és això, que la boda del Peleu i la Tetis es va fer a casa del Quiró, o sigui, en una gruta que tenia el Quiró al Mont Pelió, que és on vivia. Allà es va fer, vull dir que eren molt, molt, molt amics, el Quiró i el Peleu. Llavors li va deixar el seu fill perquè l'instruís i molt bé. La mare, Tetis, estava convençuda que el seu fill estava destinat a una cosa molt gran, a ser un personatge grandíssim, un personatge molt important. I per això, de petit, perquè no li passés res, el va amagar. El va amagar a Esciros. A Esciros hi havia un rei, el rei Nicomedes, que la Tetis el va agafar i el va posar a la família del rei Nicomedes. I allí va estar durant uns anys, inclús el va vestir de nena, o sigui, com si fos una nena, amagat, perquè no li passés res. Que el fill de la Tetis seria important, això era una cosa que ja se sabia, perquè la Tetis era una noia molt maca, que inclús el Zeus li anava darrere. Però
en el Zeus, tant el Quiró com el Prometeo li van dir: tingues en compte que el fill que tingui la Tetis serà més important que el seu pare, sigui qui sigui son pare. Llavors, clar, al Zeus no li interessava tenir un fill més important que ell en absolut, no? I ho va deixar córrer. O sigui que la Tetis estava segura de que hi havia alguna cosa i el va amagar així. No obstant, quan va arribar l'hora d'anar a Troia, a lliurar l'Helena, el Peleu ja es veia gran, no hi va anar, va deixar tots els seus guerrers, els mirmònids, els va deixar a càrrec del seu fill, Aquil·les, li va dar el mando de tot, i l'Aquil·les se'n va anar cap a Troia. Se'n va anar cap a Troia amb 50 barcos amb 50 homes a cada barco, 50 mirmidons. Els mirmidons eren els guerrers que tenia l'Aquil·les i el Peleu. Els mirmidons eren uns guerrers creats per Zeus quan el pare del Peleu, l'Eaco, va demanar ajuda als Zeus perquè s'havia quedat sense gent a la seva illa, al seu regne, a Egina. I Zeus el que va fer va ser agafar totes les formigues que hi havia a la illa i els va tornar guerrers. I eren els mirmidons. I aquests són els que ara tenia l'Aquil·les, estava al mando d'ells i se'n anava cap a Troia. Molt bé. A l'arribar a Troia, l'Aquil·les, que era un home, podríem dir, de caràcter una mica especial, o sigui, no era fàcil de tractar, tenia uns atacs d'ira bastant grossos i era bastant irascible, no? Però era molt creient amb l'oracle. I l'oracle havia dit que si el fill petit de Príam, que era el rei de Troia, complia 20 anys, seria el nou rei de Troia i Troia ja no cauria en mans de ningú. Per tant, l'Aquil·les va agafar el Troilo i el va matar abans que tingués 20 anys. Això és una de les coses que marca la tendència que tenia Aquil·les a seguir tots els dictats, sobretot dels oracles i dels adivins que tenia. Ell era molt de fer aquestes coses. La guerra de Troia, segons l'Homero, la podríem dividir en parts segons els estats d'ànim del propi Aquil·les. L'Aquil·les es va enfadar amb l'Agamenon per una qüestió de dues esclaves, Criseida i Breneida, que eren filles del sacerdot Crises, i l'Aquil·les les va agafar, les va capturar. Va regalar la Criseida a l'Agamenon i es va quedar ell la Breneida. Molt bé, el Crises va anar a l'Agamenon i li va dir que li tornés a la seva filla Criseida. L'Agamenon va dir que no, i llavors el Crises va pregar als déus i els déus van enviar una plaga terrible en el campament dels grecs. Bueno, aquesta plaga terrible ningú sabia per què era i el Calcas era un profeta i un adiví dels aqueos, va dir que això era degut a que no tornaven la Criseida en el seu pare. L'Agamenon es va veure obligat a tornar la Criseida en el Crises, sí, li va tornar, va parar la plaga, però llavors l'Agamenon va exigir a la Breneida, que tenia l'Aquil·les, com a substituta de la Criseida, i se la va quedar ell. L'Aquil·les, quan va veure que li prenien la seva esclava, es va enfadar moltíssim i va dir que plegava, que ja no anava a la guerra, que els seus guerrers es quedaven a casa i que s'ho fessin els altres perquè ell tornava cap a Grècia i ja n'estava tip, que estava cansat de fer el que els altres deien. I així es va acabar. I bueno,
els grecs van començar a perdre la moral, esclar, faltava una quantitat enorme de guerrers que estaven allà i la cosa no tirava endavant. Llavors, l'Aquil·les va deixar que el seu amic i amant Patroclo es posés la seva armadura i anés amb els mirmònids contra Troia. El Patroclo sí ho va fer. Es va posar l'armadura de l'Aquil·les, inclús semblava l'Aquil·les mateix, no? I se'n va anar contra Troia. Al veure que arribava l'Aquil·les amb els mirmònids, de Troia va sortir l'Hèctor i es va barallar amb l'Aquil·les. I sí, van tenir un duel i l'Hèctor va matar a l'Aquil·les. Però no era l'Aquil·les, era el Patroclo vestit d'Aquil·les. Bueno, quan se'n va dar compte l'Hèctor, quan li va treure l'armadura, que se la va quedar, se'n va veure que era el Patroclo, es va enfadar moltíssim i se'l volien portar cap a dintre Troia per dar-lo de menjar en els gossos. Però en aquell moment l'Àiax va recuperar el cadàver del Patroclo i se'l va endur en el campament dels grecs i el va tornar a l'Aquil·les. L'Aquil·les, al veure el Patroclo mort, es va enfadar moltíssim i va demanar a la seva mare Tetis que li demanés a l'Hèfest una nova armadura perquè volia tornar a la guerra, ara sí ja, perquè havien matat el Patroclo i estava molt enfadat. Llavors, Tetis va encarregar a l'Hèfest va fer una armadura nova i després la pròpia Tetis li va entregar el casc, un casc d'or, a l'Aquil·les perquè se n'anés contra Troia. L'Aquil·les se'n va anar cap a Troia ràpidament, va buscar a l'Hèctor, es va barallar amb l'Hèctor i va matar a l'Hèctor. Li va clavar l'espasa a la base del coll, on no el tapava la curassa, i va matar a l'Hèctor. Una vegada mort l'Hèctor, el Paris va tirar una fletxa i va tocar en el peu en l'Aquil·les i va matar a l'Aquil·les. El cos de l'Aquil·les, perquè també el volien agafar per tirar-lo als gossos, els de Troia, l'Odisseu i l'Àiax el van recuperar i el van portar en el campament dels grecs. Després d'això, a l'Aquil·les li van fer les exèquies fúnebres que calien i el Filòctetes, amb una fletxa de les de l'Hèracles i amb l'art de l'Hèracles, va matar en el Paris. Una vegada teníem el Paris mort, una vegada l'Hèctor mort, l'Aquil·les mort, vull dir, això ja estava junt per la feina. Llavors va ser quan l'Odisseu va organitzar-lo del cavall, van entrar amb el cavall a dintre la ciutat de Troia i van destruir les muralles de Troia des de dintre, perquè les muralles eren inexpugnables. Pensem que les muralles de Troia les havia construït, entre altres, les havia construït l'Apol·lo i el Poseidon, quan el Zeus els va castigar. I estaven construïdes, l'Eaco els va ajudar, o sigui, eren unes muralles inexpugnables que no hi havia manera. Però, esclar, quan van entrar des de dintre, així va ser i així es va acabar. La guerra de Troia, una vegada acabada, el retorn dels grecs al continent va ser horrorós. Van passar les 1001. L'Aquil·les, mort. L'Agamenon va tornar amb la Cassandra, que la Cassandra era filla del Príamo i era el seu botí de guerra. Quan va tornar va estar assassinat per la Climenstra, per la seva dona.
l'Odisseo va tardar 10 anys en arribar a Ítaca. Vull dir que tots van passar molt, molt, molt malament. Però bueno, aquesta és la història. Si us ha agradat, podeu prémer el botó del like, i si us interessen més vídeos sobre mitologia, doncs només teniu que subscriure-us.